vull mirar un capítol, i l'àvia et diu, no, la mama només vol que miris un capítol, ja, però vull mirar un altre, iaia. I a veure, aquesta flexibilitat amb el límit possibilita que després hi hagi una complicitat diferent. Estar amb els avis o amb les àvies, pel que els infants ens expliquen moltes vegades, els ajuda a sentir-se una mica més relaxats en presència de persones adultes. I això als nens i a les nenes els ajuda a sentir-se escoltades, a sentir-se que tenen a vegades un punt inclús més de flexibilitat amb allò que demanen. Quina és la gran dificultat que jo em trobo moltes vegades amb els avis i amb les àvies? Doncs que no hi ha límits, o que no respecten aquests límits, o que hi ha un excés de sobreprotecció que tampoc cuida a la relació amb la mare o amb el pare. És important que els avis i les àvies puguin tenir una funció de presència, de paciència, de complicitat, per què no, però que alhora respectin que els agents educatius d'aquell nen o d'aquella nena és el seu pare i és la seva mare. És important posar 2 o 3 línies bàsiques, com per exemple que pot ser quin contingut de tecnologia consumiran. Amb els aliments, per exemple, si preferim que els infants no consumeixin molts sucres o moltes farines o molts processats, doncs posarem aquest límit i els direm, mireu, podeu donar-los això està bé donar-los-hi durant aquest cap de setmana i nosaltres durant la setmana segurament haurem de regular més aquesta ingesta.